Y había una vegada un falco que es de Yarrach y que vivían en unas montañas rocosas muy altas. Tenía ganas de ver desde muy lluny un pit roig y es va llençar en vol picat per caçar-lo. A dins del bosc hi havia un caçador que volia matar el falcó. Tenia tan bona vista que en veure es va espantar i es va anar a 300 quilòmetres i fins al mar. En aquell moment va veure un dofí que saltava. El dofí, que es de ya bucejador, estaba sol y se había perdido. Hola, Dofí, ¿estás sol? Sí, ¿em puedes ayudar a encontrar a la meva familia? Es clar que sí. T'ajudaré. Per allà hi havia un cavallet de mar que ho va sentir i va dir: jo també us ajudaré. El cavallet de mar tenia un secret, tenia un petit laboratori en el fons del mar, en el fons del oceà. Allà tenia una petxina gegant amb una perla que servia de bola màgica. El dofí es va submergir amb el cavallet de mar. En el laboratori hi havia una petxina gegant. Van apretar un botó de la petxina i es va obrir la perla màgica i va preguntar: què voleu? Ens pots dir on són la família del dofí? La perla vam dir: és clar que sí. I vam connectar el GPS. De seguida en la pantalla perla van veure on eren els pares de dofí. El dofí va pujar a la superfície del mar i li va dir el falcó raig que ells anés a buscar perquè estaven molt lluny. El falcó es posa a volar molt i va trobar els pares del bucejador. Els va dir: veniu, que jo sé on és el vostre fill. Llavors van començar a saltar pel mar fins que es van trobar. El dofí bucejador estava tan content que feia salts d'alegria i van fer una festa de pijama. Contar aquest falcó i aquest dofí ja han marxat.